Hola a tothom, què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a l'últim episodi de la primera temporada del Descompte. S'acaba tot i s'està acabant també ja les competicions de futbol en quant a clubs. Ja tenim campió de la Champions masculina i campió de la Champions femenina. A les portes de la tornada de les semifinals del play-off de Primera Federació i de l'anada del play-off d'ascens a Primera, comencem aquest programa que avui és una mica especial, Parlarem de Mundial, parlarem d'actualitat, parlarem de moltíssimes coses, farem també una mica de repàs de tot el que ha sigut aquest any i així que em deixo de presentacions i comencem l'últim episodi del Descompte. No sé si és perquè la meitat de l'equip està de vacances ja o on és, però avui és el dia que som menys a l'estudi. Guillem, què tal? Molt bé, Biel. Avui no tan acompanyat amb tanta gent com normalment, però bueno, sempre la companyia és bona. Diuen pot petit, bona confitura, no? Sí. Una mica. Després parlarem de la samarreta aquesta que portes, perquè crec, m'has explicat la història que té i molarà que l'expliquis. Lluc Muñoz, què tal? Bé, amb ganes de tancar la temporada, de parlar una mica de com ha anat tot i acabar de tancar-ho tot. Aquesta samarreta té missatges subliminals? No, és bastant directe el missatge, clarament. És directe, no? És per Anthony Gordon, sí. Doncs comencem l'últim episodi i parlarem de les samarretes, perquè jo porto una mica d'Argentina, perquè el cos demana mundial ja, i estem tothom ja una mica amb el món mundial. Sí que és veritat que hi ha coses a comentar, sobretot aquí a Catalunya, a Espanya, que queden encara 4 o 5 coses pendents, però Guillem, samarreta del Sabadell, aquesta no l'havia explotat mai, jo no la recordo, si més no. No, o sigui, aquesta samarreta també m'agrada perquè, a part de ser la segona equipació, segueix sent arlequinada, evidentment. O sigui... És l'última vegada que el Sabadell va estar a segona divisió, pot ser? Sí, és la segona equipació de l'última temporada del Sabadell a segona divisió i és curiosa perquè, no sé si veurà les càmeres, que té la bandera de Catalunya aquí i la de Sabadell. I la van haver de modificar perquè això està prohibit. No es podia portar aquestes dues banderes a les mànigues i la van haver de posar a l'esquena i van deixar només la de Sabadell, que és aquesta d'aquí, que porto una màniga dreta. És un tema de que no es poden posar banderes a les mànigues o és perquè són les banderes de Sabadell? No, és un tema de disseny, em refereixo? És perquè no es poden portar les banderes a les mànigues. Perquè la modificació que se li va fer és posar la bandera de Sabadell a l'esquena. Clar, o sigui, jo recordo, ara que dius això, per exemple, les samarretes d'equips bascos, que darrere porten la Ikurriña, o el Barça, si més no, que aquest any portava una barreja de bandera blaugrana i la bandera catalana. Hi ha una polèmica amb això, hi ha hagut una polèmica amb la samarreta de l'Atlètic Club que posaven el continent, en comptes de la forma de la bandera, era el continent de... Bueno, la part de la província d'Euskal Herria, i no sé si agafaven part de Navarra i l'Osasuna s'havia enfadat, no? Sí, alguna cosa així, havia escoltat. No? Bueno, si més no, tot són polèmiques. La temporada que ve veurem quines samarretes presenten. El Madrid ha presentat la seva, què us sembla, la samarreta del Madrid d'aquest any, bueno, de l'any que ve, per l'any que ve? Clàssic. Molt bàsica, no? Blanca bàsica sempre. I lletja. Bàsica i lletja. Sí. Partint de la base que el Madrid doncs, és només d'un únic color, tot blanc, té poc joc. Té poc joc. A no ser que juguis amb els logotips de marca corresponent i amb el coll. Jo he llegit crítiques per Twitter de gent que deia que la samarreta, és a dir, que el color rosa no és... No és Madrid. No és Madrid. No. Estem molt més acostumats al negre, al blau, a colors així. Inclús un més lila, no? Sí, o un daurat a vegades també hem vist en els últims anys, també. Sí, totalment. Lluc, tu portes la del Newcastle verda, no és la primera? No és la primera. És la d'aquest any, però? Sí. I lliguem una mica amb l'actualitat, que és aquest fitxatge d'Anthony Gordon pel Barça. Què us sembla? Lluc, començo preguntant-ho per tu. A mi em sembla un molt bon fitxatge. Sí que és veritat que porta la losa del preu, és a dir, està claríssim, es parlarà del preu, s'està parlant pràcticament més dels 70 milions, la gent diu 8, no, són 70 milions i després n'hi ha 10 en variables que jo crec que el Barça estarà encantat de pagar, perquè sempre que s'acostumen a pagar els variables és que el fitxatge ha anat molt bé i t'ha rendit, és a dir, perfecte, encantats de pagar-ho. Normalment els variables són gols, són títols, són actuacions personals bones. Segur que el Barça aquests 10 milions si acaba guanyant la sisena aquest any no li fa mal pagar-los. I jo em sembla que és un fitxatge al final que ha demanat Hansi Flick i jo crec que aquestes 2 temporades estarem tots d'acord que s'ha guanyat el dret a que li respectem les decisions, també era petició Cancelo
tots primer ens ficàvem les mans al cap i ara no imaginem un Barça sense Cancelo, veurem en quin rol la temporada vinent si és que acaba tornant. Per tant, jo em sembla que Flick s'ha guanyat el rèdit de que confiem en ell i jo és un fitxatge que m'il·lusiona perquè em sembla que el Barça torna a demostrar que torna a ser aquí, torna a ser un equip competitiu al mercat. Jo crec que ho hem vist molt, que hi ha aquesta diferència, que aquestes últimes temporades potser ha estat clau per arribar més o menys lluny a la Champions League i jo em sembla que és un fitxatge que no és el fitxatge del nou, ja ho comentarem. Això, sí. Jo crec que és un fitxatge per anar pensant que a Rafinha no li quedaran més de 2 o 3 anys al Barça, que pugui començar a adaptar-se Gordon per poder ser el substitut, i jo crec que és un fitxatge que il·lusiona. Perquè Gordon és un fitxatge de present, però també de futur, no? Té 25 anys, pot ser 20... Sí, 20 i pocs. És jove. Tu, Guillem, què et sembla el fitxatge? Jo, més o menys, amb la mateixa dinàmica que Ayuk, penso que ve molt marcat per a preu que s'ha pagat. No em sembla un jugador que costi 70 milions o 80, no? Com diuen allà, amb més els variables. Crec, sincerament, que ve molt inflat perquè ve de la Premier League i sabem tot els jugadors que sobrepaguen bastant, però al final és que no deixa de ser un jugador que ha marcat 17 gols aquesta temporada i 9 de penalti. O sigui... O sigui, sí que és veritat que potser el mercat de la Premier està més inflat que el mercat de la Lliga Espanyola i que, per tant, per això pot ser que el preu sigui una mica més alt del que molts haguessin pagat aquí per un jugador amb aquestes estadístiques, però seguint una mica el que deies tu, Lluc, creus que Gordon ve a cobrir la posició de 9 o que amb el fitxatge de Gordon la posició de 9 i amb la marxa de Lewandowski està ja coberta de 9 o fa falta encara buscar un altre jugador al mercat? Home, jo crec que es parla molt de Julián, no sempre. Jo crec que Gordon, com a 9, al millor, si Hansi el prova i surt bé, mira, descobrim aquí un nou jugador, però crec que no és la seva posició natural i sincerament no el veig com a 9 per les seves característiques físiques que té i la seva forma de jugar. Sí que és cert que és un jugador molt ràpid i té aquesta velocitat en espais després per habilitar-te un centre o buscar una passada més cap al mig, però crec que com a 9 no el veig capacitat i al millor d'arribada de Julián o... És possible l'arribada de Julián? Sí, ara, abans de contestar-te, el que deia el Guillem, justament jo crec que aquesta polivalència que té Gordon és el que fa que, a part de que vingui de la Premier, infli el seu preu, perquè avui en dia la capacitat de jugar en més d'una posició en atac jo crec que va molt buscada i és un recurs que pot tenir. El que preguntaves del Julián, jo crec que sí. Jo crec que el Barça té molt clar que s'ha de fer una inversió important a davant. Jo crec que l'única acció que es contempla perquè així ho vol Flick, perquè així ho vol Laporta i perquè així ho vol l'afició és Julián Álvarez. Sí que és veritat que penso que hem de ser tots conscients, és a dir, fins a cert punt. El Barça no pot endeutar-se per fitxar Julián Álvarez, però si té els recursos suficients, si hi han algunes sortides... Jo crec que la Porta ja no permetrà que el Barça s'endeuti per un fitxatge. Totalment. I creus que potser amb el fet de que sigui un jugador de l'Atlètic de Madrid amb tot el, entre cometes, pique que hi ha hagut entre Barça i Atlètic de Madrid pot dificultar l'operació, o jo crec que la dificultarà, si més no, però fins a quin punt l'Atlètic de Madrid acabarà cedint? En la negociació amb el club sí, però al final cap club vol un jugador, i més un jugador com Julián Álvarez, que no hi vol ser. I si Julián Álvarez, que jo crec que és com s'acabarà... és que no em surt la paraula, però desatascando una mica l'operació, serà si Julián surt a dir que és una cosa que sembla que ja ha fet internament, ja ha dit que vol marxar al Barça, li ha dit al Barça, com a mínim el seu representant, que la prioritat de Julián és fitxar pel Barça, però sí que és veritat que en cert moment és possible que per acabar-ho de solucionar tot hagi de fer un pas endavant públicament. I creus que serà capaç de fer-lo? O jo que sé, molts jugadors a vegades diuen, quan se'ls pregunta públicament, no, és una cosa que es farà quan s'acabi el Mundial, per exemple, és una cosa que es pot dir, no? Que es pregunti pel Mundial i tirin aquesta, entre cometes, excusa per evitar el tema. Creieu que serà així o que Julián hi haurà un punt que dirà jo a l'Atlètic de Madrid no hi vull ser, he de fer aquest missatge públicament i el farà? A veure, sí que és cert que molts jugadors no opten per ells callar i després ja si surt que al final doncs, van a X equip, doncs van. Però crec que Julián no és aquest tipus de persona, sempre ha sigut un noi molt discret, no és com altres jugadors que van cridant l'atenció per allà, com algun del Barça, però bueno, o sigui, no... Crec que no li encaixa amb el seu tipus d'anar dient jo em vull anar al Barça,
és que em recordo tot això una miqueta el tema de Griezmann, no? O sigui, tampoc... Sí que és cert que es rumorava, no?, que ell volia marxar, ho va dir en el documental de Movistar, i finalment va acabar marxant, però no li va sortir molt bé la jugada al Barça. Crec que Julián és un altre jugador diferent. Deixem que et talli, pitjor li va sortir a Griezmann, que va marxar de l'Atlético, l'Atlético va guanyar una lliga, ha tornat amb l'Atlético i s'ha menjat un dònut. Sí, també. Però crec que igualment Griezmann és un altre tipus de jugador i Julián encaixaria molt bé en el perfil de joc del Barça. O sigui, em recordo una miqueta també a Lautaro Martínez. Bueno, sí que és veritat que Lautaro també s'ha parlat molt del Barça, o sigui, en aquests anys recents, però sí que és veritat que tinc la sensació que estic molt d'acord amb el que ha dit el Lluc, que el Barça sap que la inversió de l'antecentre és molt important i que no ha de ser un davanter centre a curt termini. No, el Barça no ha d'escatimar, totalment. És a dir, el Barça sap que és una inversió que sí, ara costa, però tu l'amortitzaràs amb el pas dels anys. És un jugador que en teoria t'ha de donar un salt qualitatiu molt gran per arribar als objectius als que potser ara, amb la plantilla que tens o tenies fins ara, doncs anaves més justet. I és el que hem vist a la Champions, que vas anar justet l'any passat i l'Inter et va eliminar i vas anar just contra l'Atlètic de Madrid. Però jo em sembla que Julián Álvarez sí que és veritat que és un jugador discret, sí que és veritat que és un jugador que tampoc no ha entrat en grans polèmiques, però em sembla que va fitxar per l'Atlètic de Madrid per convertir-se en estrella, per ser referent d'un equip, ho ha sigut i ara vol donar un salt encara més, que és poder lluitar per títols, i ja ha vist que a l'Atlètic de Madrid, tot i que justament ha arribat en 2 mercats on les inversions han sigut brutals, és a dir, mai l'Atlètic de Madrid havia gastat tant com en els 2 últims mercats, els títols no arriben, perquè a l'hora de la veritat, agradi o no, és un equip que es fa petit, agradi o no, i aquest any és el clar exemple. I sap que si vol lluitar per títols ha d'anar doncs, amb un altre club, o al campió de la Lliga, o al campió de la Champions, o al campió de la Premier, que són al final els 3 equips que estan sonant. És a dir, és el que vol el jugador. Jo el que em preguntava és també, després de tota aquesta crisi econòmica que ha tingut el Barça, on està el límit de fitxatges? Perquè sí que és cert que porten 2-3 anys sense molts fitxatges a nivell econòmic molt grans, però aquesta inversió tan gran en aquest últim any, o sigui, 70 per Gordon i diuen 150 per Julián i... Sí, i jo crec que no seran les úniques incorporacions, tot i que segurament després portaràs a jugadors a cost zero. Jo el que s'ha dit és que el Barça l'any que ve ha de tornar a jugar a Montjuïc i això provocarà que tornin a disminuir els ingressos i el Barça torni a sortir de la regla 1-1, a la que ara hi ha entrat, que permet fitxar amb normalitat. Aquests últims estius, havent de fer fitxatges potser més a cost zero, com poden ser Gundogan, o aprofitant operacions de mercat com Joan Garcia, el Barça s'ha anat estalviant molts diners, en quant econòmicament la situació és bona, però se sap que l'estiu que ve, això és una informació que jo vaig llegir fa un parell de setmanes, el Barça tornarà a sortir d'aquesta regla 1-1 perquè jugar a Montjuïc et produeix que perds una sèrie d'ingressos. I el Barça és conscient que ha de fer els fitxatges per aquest mercat i pel de l'estiu que ve. Que més enllà d'algun futbolista que pugui acabar contracte, doncs no es podrà incorporar amb normalitat com sí que es pot fer aquest estiu. I el Barça és molt conscient que potser la inversió de l'estiu passat, d'aquest i del que ve, s'ha de compactar totalment en els 2-3 mesos que duri el mercat aquest estiu, i és per això que el Barça té aquesta, per sort, salut econòmica després d'haver-ho passat molt malament en les darreres temporades, i sí que pot afrontar per primera vegada en molts anys un mercat amb normalitat, sent conscient que estàs hipotecant el de la temporada vinent. Clar, perquè és això el que dèiem, amb les obres del Camp Nou, el que obligues és tota la instal·lació de la coberta, és en aquest moment on no es poden jugar partits al camp, per tant el Barça ha de tornar a Montjuïc, i és això que comentaves, no? Una disminució en quant a ingressos que bueno, veurem a veure si al final acaba passant això que dius tu, que és hipotecar el mercat d'estiu que ve, i que per tant el Barça aquest any ha de treballar molt i molt dur per poder fer aquestes incorporacions. Sí que coincideixo amb vosaltres en què el Barça incorporarà jugadors a cost zero, ara mateix no et sabria dir quins, però sí que també coincideixo que és un dels anys on el Barça torna a estar al mercat i on el Barça pot anar una altra vegada al mercat amb una certa confiança o amb un cert respaldo econòmic. Jo hi ha un jugador cost zero que a mi m'agradaria molt, que és Bernardo Silva, i... Una altra lluita contra l'Atlético, perquè també una altra lluita contra l'Atlético, però
el que es diu és que Bernardo vol jugar al Barça, vol viure a Barcelona, la seva germana viu a Barcelona ja i és un gran enamorat de la ciutat i jo em sembla que seria l'oportunitat perfecta per desprendre't d'un jugador que ja fa bastantes temporades que tens al club i em sembla que és un dels futbolistes amb més cartell i amb més mercat, sobretot a la Premier, i jo crec que no crec que passi perquè li agrada bastant a Flick, però a mi m'agradaria que l'arribada de Bernardo anés de la mà de la Déu de Frenkie de Jong. I jo és un futbolista que fa moltes temporades que és al Barça, que se li han donat moltes oportunitats. Jo em sembla que mai ha donat el nivell que tots ens esperàvem. Em sembla que s'ha de potenciar com sigui que al costat de Pedri juguin futbolistes com Gavi o com Bernal, que tenen un present i un futur espectacular. Bernardo Silva el que et permet és eixamplar una mica la base al mig del camp, inclús tenir un substitut en algun moment per Lamine Yamal, perquè és un futbolista que també ha jugat per banda, i em sembla que seria una incorporació que et faria fer un salt de qualitat. Diré que Bernardo Silva fa 32 anys aquest estiu, per tant encara té 2-3 temporades a molt bon nivell, és dels futbolistes més determinants del Manchester City, i jo em sembla que és una oportunitat de mercat que el Barça no pot deixar passar. Els dubtes estan perquè Flick no ho tenia molt clar, però sembla que l'estan acabant de convèncer. És això el que dius, o sigui, Frenkie de Jong és un jugador que agrada molt a Flick i que ho ha demostrat, que quan Frenkie ha estat bé, Frenkie ha jugat. I ha jugat amb tots els entrenadors, eh? Correcte. Jugava amb Valverde, jugava amb Koeman, va jugar amb Setién, amb Xavi i també amb Flick. És a dir, hi ha alguna que no veiem, però a mi al camp em falta. A mi em sembla... De Jong sí que és cert que algun cop ha tingut uns problemes de lesions i l'hem vist fora, però em sembla un dels jugadors que marquen la diferència en el Barça. Evidentment, no és la mateixa diferència com la de Lamine Yamal o la que fa Pedri o inclús també Joan Garcia, que també és molt determinant a la porteria, però em sembla que és una peça clau i que crec que encara és jove, i sí que és cert que tenien unes expectatives molt altes en l'Ajax, però bueno, al final vens de la Lliga holandesa, sí que és cert que la Champions ho va fer molt bé, però la Lliga espanyola té molt més nivell i jo penso que tampoc ha sigut tan dolent com per fer-lo fora ara i que vingui Bernardo Silva, que ve de la Premier i tal, que és un magnífic jugador, però tant com per treure-hi el lloc. Jo tinc la sensació, no sé si és la mateixa o si la compartiu, que Frenkie de Jong no només és un jugador amb molta qualitat, sinó que el que fa és que potencia la gent que té al costat. És a dir, per mi, Pedri amb Frenkie de Jong ens fa veure una millor versió de Pedri. Sí. Que no... Entenc que també el paper de Frenkie de Jong el pot fer Gavi i cuidado amb aquests últims mesos de Gavi, que al final està, que va al Mundial. Però veurem. Sí que és veritat que potser és un dels jugadors que té més marcat ara mateix en quant al Barça, perquè sí que encara li queden anys d'un gran nivell. I tancant una mica ja clau mercat de fitxatges, crec que hem parlat bastant, hem estat gairebé 20 minuts parlant d'actualitat de fitxatges, sobretot en clau Barça. En clau Madrid entrem ara no en fitxatges, sinó que perquè crec que per poder parlar de fitxatges primer s'ha de produir el que passarà aquest diumenge, que són les eleccions a la presidència, on ja sabem que es presenten Florentino Pérez i Enrique Riquelme. Què us està semblant la campanya dels dos? Perquè sí que han sortit moltes promeses, molta informació. Quina opinió en teniu en quant a aquesta campanya dels dos candidats? Jo crec que la campanya de Florentino no és molt bona, sinó que ve respaldada per tot el que ha fet. O sigui, al final, el que diu a la seva campanya és mira tot el que he fet i mira què serem. Riquelme promet molt, però crec que són paraules buides. O sigui, sincerament, l'altre dia a l'entrevista que li van fer el veig molt buit de missatge. Em recordo una miqueta en aquest aspecte a Víctor Font, però crec que segurament guanyarà Florentino perquè és el que ha fet. No per al que farà. Us dona la sensació que és una mica similar a la candidatura del Barça en quant a candidats, Sí, perquè sí que és cert que tenim a Florentino i a Laporta, que són ja vells coneguts en l'equip, i dos cares noves que no tenen molt carisma, tenen idees noves, però són missatges molt buits. Però a mi em sembla que la principal diferència, ho comentàvem abans de començar, és que Víctor Font, que pot agradar més o menys, porta 8 anys com a mínim treballant en un projecte de futur pel Barça, i Enrique Riquelme, que a mi em sembla que pot no tenir el millor missatge, però el tio s'ho està currant i com a mínim està donant peu al dubte sobre què passarà el diumenge. Jo crec que això ja té molt mèrit. Va bastant de la mà, jo crec,
que la gent està bastant cremada ja amb Florentino, tot i que jo penso que guanyarà, no pots presentar un projecte esportiu planificat en 2 setmanes per un club com el Madrid. Jo em sembla que és el principal fet que provocarà que la gent no es llanci del tot a la piscina, perquè és que fa menys d'un mes que Florentino Pérez feia la roda de premsa on convocava eleccions. Qui coneixia Enrique Riquelme fa 20 dies? Tu creus que les eleccions les guanyarà el Florentino, llavors? A mi em sorprendria molt que no les guanyés Florentino. Òbviament pot passar de tot, però a mi em sorprendria que no guanyés Florentino Pérez, sí, molt. Tu, Guillem, creus que Florentino seguirà sent el president del Madrid? Sí, totalment, perquè tot i que és el que ha dit el Lluc, que últimament li estan creient moltes crítiques, però un projecte esportiu planificat en 2 setmanes dona molt que pensar, i segurament tot el que ha fet Florentino en tots aquests anys, menys aquests 2 últims anys, ho ha fet molt bé. Avala bastant, no? Avala bastant. Tot i que jo crec que està nerviosa. Jo crec que no s'ho esperava. És a dir, quan fa la roda de premsa i convoca eleccions, jo crec que s'espera de dir, va, un parell de setmanes, ningú es presenta, ja està. Jo em sembla que Florentino Pérez, tot i que guanyarà, repeteixo, jo penso, no entrava en els seus plans haver de fer tota la campanya que està fent, i jo crec que no veure trontollar el seu futur al Madrid, però sí veure de dir, aquí hi ha una persona que està venint amb idees molt noves i pot estar fent dubtar la gent. I és això, jo crec que un dels punts que juga en contra de Florentino és aquesta falta de transparència, no? Aquest any al Madrid han passat moltíssimes coses a nivell intern, s'ha parlat moltíssim en quant a poder de decisió, en quant a gestió de vestuari, i en cap moment s'ha donat una explicació des del club, no s'ha fet en cap moment una explicació ja no només del president, sinó també es percebia, no?, que en les rodes de premsa entrenadors i jugadors evitaven bastant aquests temes, i jo crec que aquesta falta de transparència, que és un dels punts que està agafant Riquelme per intentar convèncer la gent, és una de les claus que pot fer que Florentino vegi trontollar la seva continuïtat a la Casa Blanca. Creieu que aquestes promeses d'Enrique Riquelme com Haaland, Rodri es duran a terme? Jo crec que no, i a sobre ja ha sortit el pare de Haaland dient que tot això que és mentida, que inclús crec que ha denunciat el Rodrigo Riquelme per utilitzar... Bueno, perquè Enrique va sortir... Riquelme. Enrique Riquelme per utilitzar una samarreta al Madrid amb el dorsal del seu fill i amb el seu cognom, i segurament no portaria a ningú d'aquests 2 noms. És una mica el que va fer Florentino amb Figo. Sí, a veure, jo em sembla que Riquelme al final és el que havia de fer, però ha fet una campanya totalment populista, és a dir, totalment, ha fet un massatge als socis espectacular. Sí. Una cosa és el que es diu, després el que s'acaba complint si acabés sent president, i jo tinc dubtes de que si Riquelme dona la sorpresa diumenge acabarà complint tot el que ha promès, però és el que acostuma a passar amb les eleccions. I jo em sembla que el tema Haaland... A mi l'únic que em fa dubtar és que no entenc que algú surti amb un programa que saps que veurà milions de persones a afirmar una cosa que no és certa. No, és l'únic que em fa pensar hi ha d'haver alguna cosa, perquè és que si no... és a dir, ha de tenir algú que li digui ei, no facis això que estàs a punt de fer perquè et jugarà en contra. A no ser que el seu equip de màrqueting sigui un desastre, hi ha d'haver algun cap de comunicacions que li digui no, si no està tancat, tu no pots dir això. És que és això, que és un anunci que es fa en un programa i que realment el marge d'error és gran. Vull dir, Haaland pot dir no vinc, i Riquelme ha dit que entre demà, divendres i dissabte anunciarà a l'entrenador que té pensat pel Madrid. Però jo la pregunta que tinc és, ell està parlant de persones que té tancades o de persones que vol intentar portar? Clar, perquè a mi em sembla que hi ha una línia que és molt important. És a dir, si el dia que jo sigui president, l'endemà Rodri, Haaland i Arteta, per dir d'una manera, seran jugadors i entrenador del Madrid, o no, si jo sóc president del Madrid, intentaré negociar amb Rodri, Haaland i Arteta perquè puguin venir al Madrid aquest any, quan acabin contracte, o vés a saber quan. Clar, jo crec que aquest és el buit que està intentant agafar Riquelme per emportar-se els vots d'aquests socis. No vull dir la paraula enganyar, però sí que és veritat que potser falta això de dir jo tinc ja tancats aquests entrenadors o intentaré portar-los.
El que sí que tenia, el que sí que sembla que ja està tancat és el fitxatge de Mourinho si guanya Florentino. També en polèmica, què en penseu? Què en penseu d'aquesta suposada tornada de Mourinho a la Casa Blanca? A mi com a culer em fa molta mandra, és a dir, em sembla que vinga, tornem-hi, va, tirem 15 anys o 20 endarrere i tornem al... No crec que sigui el mateix Mourinho, I també, deixa'm que t'apunti, crec que no tindrà el mateix rival davant. No és el mateix un Mourinho Guardiola com un Mourinho Flick. Totalment. Jo a mi l'únic que em pot arribar a preocupar és que amb l'edat que té Flick no arribi de dir, va, ja m'he cansat. Aquest tio ha pogut amb mi perquè també va poder amb la paciència de Guardiola en part. A mi és l'únic que em preocupa. No tant futbolísticament, em sembla que no és un entrenador que li pugui aportar molt al Madrid futbolísticament. Si hagués de fer un paral·lelisme, crec que s'assemblaria més a... És a dir, no l'estic comparant directament, però em sembla que l'estil és més Arbeloa que Xavi Alonso. És més... Sé que tinc uns futbolistes que si donen el millor de si mateixos són molt bons, intento cuidar els futbolistes, i això pot jugar en contra del Madrid, em sembla. Jo crec que no és el millor entrenador que ara mateix podria tenir el Madrid, però sí que és veritat que fa mandra. És a dir, vinga, va, tornem amb aquesta rivalitat. No sé si és el mateix Mourinho que el 2011 quan va arribar, o 2010, però fa una mica de mandra. Jo crec que personatges d'aquesta envergadura a vegades fan falta també una miqueta per passar-nos-ho bé i inclús... Home, el joc el donarà i ens ho passarem. Sí. Però també crec que tampoc és el mateix Mourinho, crec que m'ha durat una miqueta segurament, però a mi, sincerament, que tornin aquest tipus d'entrenadors que creïn la polèmica i a vegades també m'agrada, o sigui... Ha madurat i la seva carrera ha anat una mica cap avall, perquè se n'ha anat cap a la Roma, Fenerbahce, Benfica. Sí que és veritat que Ancelotti torna al Madrid quan estava entrenant a l'Everton i guanya 2 Champions i 2 Lligues. És a dir, amb això no estic dient que Mourinho hagi d'arribar al Madrid i el Madrid baixa a segona. No, ni molt menys. Pot guanyar una Champions? Sí, té un equip espectacular. Però sí que és veritat que la seva carrera, mica en mica, ha anat decaient. I penso també que és un entrenador que sap posar els jugadors en el seu lloc. Ja li va demostrar Ozil en el seu moment i a Pedro León també el va posar en el seu lloc. O sigui, crec que és un entrenador d'aquests, com diuen en castellà, de mano dura. O sigui, sap posar... Però el problema que té és que Mourinho té 2 o 3 anys bons. Exprimeix els jugadors que tens i després, quan s'acaben aquestes 2 o 3 temporades, ja desapareix. El mateix hi va passar amb la Roma i també una miqueta amb el Madrid, també, que al final no es va aconseguir la Champions. Sí, es van acabar tirant els plats per sobre entre Cristiano, Casillas, Florentino, el propi Mourinho, per tant... Bé, és... L'any que va passar tot el show aquell de Casillas i Diego López estava Mourinho també sí. A la banqueta, oi? Sí. És un altre exemple, no?, d'això que diem. Sí, o sigui, clar, primers 2 anys bé, després ja no comencen a sortir els títols, perquè també estàvem davant del millor Barça de la història, les coses com són, i això, quan el teu rival va molt bé, això fa molt mal. Tu pots jugar molt bé, però és que si el teu rival és el millor equip del món, és molt complicat. Però, clar, això desgasta molt i més sent Mourinho que en aquella època tenia aquests comportaments, no? Si el Madrid és una mica ara un foc naixent, Mourinho pot ser un extintor, però també pot ser una botella d'alcohol i que si ho tires, això salta tot pels aires. És a dir, és una mica portar una bomba atòmica. Veurem la temporada que ve. Això sí, segur que si ve Mourinho tindrem contingut per comentar i declaracions a escoltar i haurem d'allargar una hora el programa cada setmana. Correcte. Si us sembla, deixem l'actualitat i anem a parlar ja de futbol, que també és actualitat, però més de futbol pur i dur. És veritat que la temporada es va acabar ja fa una setmana o 2, ja he perdut el compte bastant de quan fa que es va acabar la temporada. La final de la Champions ja te la tenim, sembla, bastant lluny, amb aquesta victòria del Paris Saint-Germain per segon any consecutiu, i a mi m'agradaria parlar dels play-off. Primer comencem de segona divisió. Abans de tot, però, sí que, no sé si ens escoltarà algú d'allà, però sí que em sap molt de greu el descens del Saragossa, em sap molt de greu el descens de l'Osca, de la Cultural i del Mirandés, sobretot del Mirandés i del Saragossa, perquè són 2 equips que en cap moment ningú es pensava que aquest any podrien arribar a patir per baixar, més que res perquè el Mirandés l'any passat es va quedar un passet de ser equip de primera divisió,
i perquè el Saragossa és un històric del futbol espanyol i sap molt de greu que l'any que ve estigui a primera federació. Dit això, esperem que ben aviat tornin a segona i els equips que no sabem si encara estaran a segona o no perquè estan lluitant per pujar a primera són Castellón, Almeria, Màlaga i Les Palmes. Què us ha semblat aquest playoff? Us sembla just? Us sembla que us falta algun equip? A mi em fa una miqueta de pena per al Burgos, que ha estat tota la temporada també allà lluitant i I al final s'ha quedat fora s'ha quedat fora per res. per gols. Sí. O sigui, a mi em És sembla... l'equip que ha fet més punts a la història des de que hi ha aquests playoffs, que crec que és la temporada 10-11, 72 crec que n'ha fet el Burgos, que es queda fora. És a dir, hi ha equips que amb 72 punts han pujat directes. Correcte. I el Burgos s'ha quedat fora de playoff fent una temporada espectacular i ningú comptava amb el Burgos. I això parla de la lliga que és, de la hipertensiones que diuen i de lo apretat que està la cosa a segona divisió. Doncs què us semblen els playoffs? Màlaga, Les Palmes i Almeria, Castellón. Veieu algun clar favorit? Sí, jo veig clar... Bueno, és que deixa't anar. Hi havia moments de l'última jornada on l'Almeria estava fora dels play-offs, O sigui, de tercer a fora dels play-offs, però bueno, jo crec que l'Almeria és el que, dels que hi ha anat al play-off, crec que és el que té millor equip i millors recursos, juntament amb Les Palmes, amb un GC que surt. I, bueno, crec que el Castelló ho tindrà una miqueta complicat perquè... Potser la falta d'experiència, no? També. Jugar... I ha passat també de lluitar per la Lliga a lluitar per entrar als play-off en qüestió de 4 mesos. Sí, però em sembla que això també li pot passar a l'Almeria. És a dir, l'Almeria jo crec que arriba als play-off amb un dels pitjors moments de la temporada, s'estava jugant l'ascens directe, el Racing sí que va acabar d'escalar una mica, però quan ho tenia a la mà ho ha deixat escapar les últimes 3-4 jornades i això anímicament jo crec que també pot afectar un equip. El fet d'haver-se quedat tan a prop i haver inclús depengut de tu mateix a poques jornades del final, sí que penso que és una cosa que pot jugar en contra mentalment d'un equip com l'Almeria, que per nom és un equip que està cridat a pujar. Té molt bons jugadors, Arribas és un espectacle, diré que en Barba, entre d'altres, també juguen a l'Almeria. És una mica la sensació aquesta d'haver de jugar 2 partits més, o que poden ser 4, amb els que no hi comptaves. No? Sí. I el factor psicològic pot jugar molt un paper gran en aquest playoff. Sí que és veritat que també sempre es diu que el sisè, el que acaba sisè, és el que potser està en un millor ritme. No sé si al Castellón li passa. A la il·lusió segur que hi és a Castellón, perquè jugar a primera divisió per primer cop a la seva història ha de fer il·lusió. I així, si no sé què us sembla, l'eliminatòria entre Màlaga i Les Palmes, que són 2 equips que, a priori, no sé si parlar d'històrics a primera divisió, el Màlaga potser més que Les Palmes, però és el que deia el Llucara, no? Les Palmes és un equip que està en molt bon estat de forma. Jo, el Màlaga, en veritat, sí, històric de primera divisió, però jo crec que tampoc és tan històric, però ve molt marcat per la seva etapa a Champions. Crec que equips com, per exemple, et diria que segurament l'Sporting de Gijón, que també està a segona divisió, el propi Zaragoza, i han marcat més a primera divisió que no tant al Màlaga. Però jo crec que ve anar molt influenciat per la seva etapa de Champions aquell any amb Joaquín, Santi Cazorla... L'Euromàlaga, no? Qui no el coneix? Però bueno, crec que les Palmes ve amb molt bona dinàmica i juguen molt bé, la veritat. I té un equip. És a dir, ha mantingut bastant el bloc de l'any passat a primera, que és una cosa que molts equips són capaços de fer el primer any, però després costa molt mantindre-ho el segon. Per tant, jo crec que si juga molt en les Palmes, jo em sembla que aquest final de temporada, sobretot, diria que Luis García és l'entrenador de les Palmes, ha tocat la tecla idònia perquè l'equip hagi agafat ritme de playoff. Un mal inici jo crec que ha provocat que no hagi pogut lluitar pràcticament per pujar directe, tot i que també hi era fa unes jornades. I jo crec que és un equip que té més experiència que el Màlaga, perquè el Màlaga sí que pot ser un històric, però té un equip molt jove. Sí que és veritat que és un bloc, és molt difícil guanyar-lo, sobretot a casa, al camp del Màlaga, però jo crec que és una eliminatòria duríssima pels 2 equips, molt, molt dura. Si us sembla, us pregunto quin és l'equip que voleu que pugi i quin és l'equip que no voleu que pugi, perquè a vegades fer les prediccions del que pugi ens pot deixar en una mala situació, però també parlar de qui no volem que pugi al final acaba pujant pot ser curiós i divertit. Així que, quin equip, Guillem, vols que pugi a primera divisió la A mi m'agradaria que
que pugés les Palmes, la veritat em faria molta il·lusió, sempre m'ha agradat molt aquest equip, i no m'agradaria que pugés a l'Almeria, la veritat, perquè em sembla un equip bastant artificial, amb tot això de compra dels jeques àrabes, i sincerament un camp també molt fred, no té molta afició, té la pista d'atletisme al voltant, que això treu molt. Bueno, no m'agrada molt l'Almeria. Lluc? A mi m'agradaria que pugés el Castelló, perquè em sembla que ens cau a prop, m'agradaria poder veure el Castelló jugant contra el Villarreal, jugant contra el València, seria el Llevant també, que s'ha acabat salvant, i no vull que pugi el Màlaga, jo, perquè es compraré cap a casa, és un camp que el Barça normalment ha tingut davallades importants i s'ha deixat punts molt importants algunes temporades. Recordo l'última de Luis Enrique, un 2-0 que t'acaba condemnant, i jo es compraré cap a casa. Doncs jo, o sigui, faré una mica d'un i una mica de l'altre. Jo vull que pugi el Màlaga, tot el contrari pel que dius tu, perquè m'agrada molt el seu camp. I a mi que m'agrada visitar camps, doncs és un camp que m'agradaria anar a veure, i fa 2 anys vaig estar a Màlaga jugant un torneig i la gent de Màlaga em va caure molt bé, i per tant me n'alegraria molt per ells. I no vull que pugi l'Almeria, similar també pel que has dit tu. No, em sembla un club que, vulguis o no, és un club fred. Em sembla potser dels 4 que s'estan jugant al playoff el club més fred de tots, i per això és pel que no vull que pugi. Dit això, aposteu a que pujarà a l'Almeria, perquè quan aquí diem que no passa una cosa, acaba passant. Per tant, deixem els playoffs de segona divisió i passem als playoffs de primera federació. Et senyes, Guillem. Sí, no. Et deixo parlar. Expressa. Bueno, nervis, molta... No diré que poca confiança, però tenim molt negre, la veritat. O sigui, després de perdre 2-0 en el camp del Castilla, amb una actuació bastant fluixa del Sabadell, on no ens durava la pilota ni 15 segons, i en el camp rival 5, va sortir amb una idea tàctica que crec que no l'has provat en tota la temporada i no la pots provar en uns play-off. O sigui, crec que en uns play-off has de fer el que creus que et funciona, que no el que tu creus que en aquest partit t'anirà bé i tal, però ho tenim molt complicat, però bueno, confiem, el divendres a tope amb l'equip i animar. Aniràs i a seré. volta? No anava a anar. Sí, ara anava a dir, ha recuperat optimisme, Sí. perquè me'l vaig trobar el dilluns i li vaig preguntar què. Fa dubtes de si vaig, I dic, home, no. Sí, no. Pot ser. Perquè, bueno, no sé si ho sabeu, però els que som socis ens han fet pagar l'entrada a part. O sigui, no ens entra, entrava amb l'abonament de A mi temporada. això em sembla correcte, També ho feien a Lleida, jo, clar, ja comença a fer anys, i ara encara més complicat que es repeteixi, però al final tampoc no són grans preus, és un partit on hi aniràs igualment i pot ajudar també econòmicament al club, doncs mira, tot això. Sí, en aquesta part econòmica i tal, o sigui, crec que el preu no és el problema, sinó crec que després de tota la temporada, almenys jo també sent soci, anant tots els partits animant, plogui, fa fred, faci calor, el que sigui, que menys un detall amb l'aficionat que està tota la temporada allà. Tenir una mica en compte, no?, això de l'assistència i de la fidelitat del soci. Clar, o sigui, jo que porto ja 6 o 7 anys sent soci, anant quasi tots els partits, i tenim aquesta oportunitat, perquè ja que l'últim playoff d'ascens a segona edició no el vam poder veure per al Covid, Porta tancada, no? Sí. es va fer a Marbella, tenia aquesta oportunitat de tornar al nostre lloc, que és el futbol professional, que és d'on mai havíem d'haver sortit. Crec que més que res és el gest amb l'aficionat. Si us sembla... Bueno, i volia comentar, no? Comenta. Quan vaig anar a comprar les entrades vaig tenir unes paraules amb alguns jugadors del Sabadell que acabaven d'entrenar. Què els hi vas dir? Vaig comentar, els vaig donar ànims i moltes forces, i que, bueno, que és l'últim sprint, el penúltim sprint per arribar a segona divisió, i vaig tenir unes paraules amb Miguelete i vam poder parlar, i vaig dir que ara si ho donen canya. I jo em sembla molt ràpid, Biel, que el que li passi al Sabadell, que potser és el que li pot passar a l'Almeria, que comentàvem abans, que és un equip que fins al final ha depengut d'ell mateix pràcticament per pujar directe, i el fet de que se t'hagi escapat tant al final, anímicament, jo crec que és molt complicat de gestionar amb uns play-off. Tot el contrari, el que li passa al 6è, en aquest cas el 5è, que és el Madrid-Castilla, justament, diria, que
acaba entrant de rebot perquè primer hi va haver un error... triple empat, sí, Sí, és a dir, va passar una cosa molt estranya, gols a l'últim minut que al final no van acabar valent, no recordo qui era l'equip, no sé si era Pontevedra, el Pontevedra, Baracaldo sí, i perquè Madrid Castilla. vaig estar veient el partit, va ser una bogeria, i t'acabes ficant al playoff de rebot sense pràcticament saber-ho, i quan t'hi trobes dius, ara sí, i jo crec que és el que jugaran contra el Sabadell. Crec que també és una miqueta com a l'Europa, no? Que també s'ha ficat a playoff a l'última jornada i vens amb l'ànima de, hòstia, hem entrat a playoff, tal, i vens amb més motivació que no si portes tota la temporada lluitant per la Lliga i acabes... Ara estem a playoff. Amb aquells 2 partits que potser no comptaves, que és el que deia... Això passa aquí, passa a segona divisió, passa a primera federació, inclús totes les divisions anteriors, però es convertirà una mica cap a casa i cap al que a nosaltres més ens toca, o almenys personalment em toca més, en quant a futbol amateur, quarta catalana, tercera catalana, també passa tot això amb aquest nou format de play-off que ha fet la federació. També passa que molts equips tenen competició fins a final de temporada gràcies a aquest play-off, i un equip que està lluitant per pujar directe i al final ha d'acabar jugar play-off sempre li acaba costant aquestes primeres eliminatòries, perquè és un partit amb el que no hi comptes. Parlaves de l'Europa, Guillem, l'Europa que va empatar a 1 davant el Celta B, i que la tornada és a Balaïdos aquest cap de setmana. Veieu a l'Europa capaç, perquè l'Europa ha de guanyar, diguéssim que el Sabadell amb 2 gols li val, perquè per classificació passaria. L'Europa ha de guanyar l'eliminatòria, no li val un empat, perquè va quedar per sota del Celta en la Lliga regular. Què us sembla que passarà en aquest partit? Una Europa que ho té complicat, perquè ja hem vist que fora de casa li costa molt, i no sé, el Celta crec que és molt bon equip en els últims minuts, ja ho va dir a Dai Benítez, i s'ha vist molt en els últims partits del Celta que sempre treuen molts punts i molts gols en els últims minuts, com va passar també en el partit d'anada. Però bueno, no sé, ho tindrà complicat, però bueno, hem de confiar també, ja que el Sabadell... Que un dels dos, no? Com a mínim. Menys que un dels dos pugui pujar a segona divisió, si no és el Sabadell, doncs enviar-li tota la força a l'Europa, que ells puguin estar a segona divisió. Bueno, jo crec que també pot jugar un paper important al camp. Balaïdos és més gran que Can Dragó, l'Europa s'haurà d'acostumar a jugar un camp més gran, el Celta Fortuna potser està més acostumat a jugar en aquests camps, i veurem tot el que passarà. Perquè normalment quan el Celta Fortuna juga a playoffs, els posen jugant a Balaïdos. Sí, fa un parell d'anys que va jugar contra el Barça i contra el Barça Atlètic també. Correcte. Un parell de... també. Veurem tot el que passa aquest cap de setmana, s'acabarà de decidir això, i veurem si no hi ha la desgràcia, i aquí m'ho porto jo a títol personal, de que les 2 finals de l'ascens a primera federació siguin 2 finals de filials. Quina mandra. No, seria una pena, no? Sí, totalment. Així que veurem tot el que passa. Parlarem ara del que ha passat aquesta temporada. Anem a fer una mica de repàs, va. I és que per acabar de tancar el programa d'avui i amb ell la temporada, m'agradaria preguntar, avui som 3, m'hagués agradat poder ser 4, inclús 5, m'agradaria que destaquéssiu un moment d'aquesta temporada, el moment que us quedeu de tota la temporada 2025-2026 en quant al que ha passat. Bueno, doncs jo crec que el millor moment d'aquesta temporada, per mi, crec que encara no ha arribat, que és l'ascens del Sabadell a segona, però si m'hagués de quedar en un moment, el millor moment de la temporada és el Sabadell des de l'agost fins al maig, on estava primer i líder de Lliga, i pues, allò era... La veritat és que espectacular, sobretot mirant d'on venim. I crec que per mi ha sigut el millor tram de la temporada, però bueno, ara afrontar, pues, com ho he dit tot, sempre pues, a màxim amb els play-offs i a tope. I per mi el millor moment serà quan pugem a segona divisió. Et quedes, doncs, amb la temporada del Sabadell, Sí. Lluc. Però només fins al 3 de maig. Que és quan a partir del maig ja... Sí, a partir del maig cap a baix. Jo m'he de quedar amb el clàssic, amb el 2-0 del Barça contra el Madrid a casa. Al final em sembla que tornes a guanyar una lliga on demostres que ets molt superior al teu rival, on demostres que jugant potser no tan bé com l'any passat, o com a mínim és el que pot semblar des de fora, tornant a ser un equip molt fiable, molt regular,
i a més guanyar la Lliga contra el Madrid doncs espectacular. I també de retruc una mica em sembla que va bastant de la mà del desastre i de l'error que comet Florentino Pérez amb la destitució de Xavi Alonso. Jo crec que són dos moments que estan bastant separats en el temps, poden semblar de primeres que no estan relacionats, però jo crec que van bastant de la mà. Agafant el fil aquest que dius del Clàssic, és la demostració de que el Barça aquest any no ha necessitat fer una gran golejada al Madrid per, entre cometes, humiliar-lo. És a dir, jo crec que no hi ha més humiliació que dir-li a un rival que baixes el nivell i que tot i així no pot Jo fa molt temps que guanyar. no veia un Barça tan superior al Madrid amb un Barça a segona o tercera marxa. També la sí, regularitat, no? que marca això de no haver perdut cap partit a casa. D'haver-los guanyat tots. D'haver-los guanyat tots. És que no és empatar, és haver-los guanyat tots. I jo em quedo, potser per sorpresa d'absolutament ningú, amb la victòria de la Real Societat a la Copa del Rei. No només per la victòria, que també, no només per aixecar un trofeu per part de la Real Societat, que també, sinó pel que va significar veure tanta gent de la Real a Sevilla, una final en públic després de 42-43 anys. Sí que és veritat que va haver-hi del 2020, però amb el Covid no va poder haver-hi públic, i simplement per l'ambient, per la il·lusió i per les ganes que tenia l'afició de la Real, jo que vaig estar setmanes abans a Donosti, ho vaig poder notar, les ganes que tenia l'afició de la Real ja no només de guanyar la Copa, sinó d'estar a Sevilla i de disfrutar la final com a aficionats i d'acompanyar l'equip. Em quedo amb això i després clarament guanyar-la i de la manera que es va guanyar fins al final, amb emoció i amb això. Doncs sí, ens quedem amb la temporada del Sabadell fins al maig, amb aquest asterisc, amb la victòria del Barça i aquesta superioritat del Barça davant el Madrid i amb aquest trofeu de Copa davant de la Real Societat. Us queda alguna cosa per dir? Alguna cosa per comentar? Sí que és veritat que no hem parlat gens de Mundial, però ens hem quedat sense temps. I si no teniu gaire res més a dir, nosaltres ens despedim. Despedim el programa i despedim la temporada. Donar les gràcies, com sempre, a la UAB Media per la confiança que ens ha donat avui i tot l'any. També als col·laboradors que han passat per aquí, el Víctor, que avui no hi és, el Jaume, el Pol, el Marc, el Biel, l'Hugo, tothom qui ha vingut per aquí, agrair-li, segur que em deixo algú, I res, dir-vos que ens veiem l'any que ve amb molt de futbol, amb un nou campió del món. Veurem què passa en aquest Mundial d'Estats Units, Mèxic i Canadà, i amb tot el que vindrà arran d'aquest mercat de fitxatges i de la nova temporada. Així que només ens queda dir-vos que us vagi molt bé, que vagi molt bé l'estiu, molt bé les vacances i que disfruteu, i a nosaltres ens veiem l'any que ve. Adéu, adéu!